podría comentaros un poco cómo se van a organizar los CREAS, si quieren una reunión el próximo dijous, por tabeo. Y ya quedáis en la zona de sentarse, que quedáis en el comité. Y después también pactaren la forma de intervenir en diversos portaveos. Entonces quedaren que se intervendría per cada punt, o bé abans de la votació o bé després. Intervendria cada portaveu i després tindria dret a una rèplica. Així es confiaria. Para que tingueu tota esa informació. Entonces ara anem a començar en el primer punt, que és la proposta d'aprovació de l'esborrat de l'acte de la sessió anterior. Alguna intervenció? Té la paraula. Gràcies. Dos qüestions. En el punt de l'elecció de l'alcaldessa apareix al final de pàgina prèviament a l'inici de l'alcaldessa els membres del grup del Partit Popular que ho modificaran l'elecció. Josep, deixarem de ser veu tant com a final de l'alcaldessa de Salve. I no figuren les més. En aquella reunió i en el mateix acte, el senyor Vidal es va estar i li va comentar al senyor Soler que la Generalitat s'havia quedat en la reunió. O sigui, que no hi ha el dia 5 de juny, sinó en el mateix acte li se va dir al senyor Soler. I el senyor Soler va dir que en aquest moment hi ha el president i que s'assentava com hi havia. Que si vostès no van voler fer el que havien consensuat, ja és una altra cosa. Però vostès, si vostès no van voler vindre, tampoc se van voler informar.
Siempre que no van bien de tapas se va a morir informar porque convocarse a la reunión de portales está bien. ¿Y tal? Sí. Y en ese momento, el mateix día, el señor Vidal se va alzar y le va a preguntar, le va a comentar al presidente de la taula. Y el presidente de la taula va a insistir. ¿Vale? Sí que es ordenado. Y después, señor Daniel. Després en l'anexe, que són els parlaments de cada un que va intervindre, està mal posat la intervenció de Juan Luis en nom de Ciudadanos posa PSOE i la intervenció de Neus posa Ciudadanos. Especificar de qui és el parlament de cada un. Comentar-li a Daniel que estem treballant en això. Ja n'hi ha molts escrits que estan així de malèixia, però clar, en 15 dies no hi ha temps a canviar absolutament tot. Crec que amb nosaltres tenim el interès que vos tinguis que tot en malèixia. I de tenir una xica en la Disput de Beca, que està fent filologia catalana, ja anem a aprofitar per això, perquè traduïsca tot el que està. I n'hi ha moltíssimes coses, inclús en ese tiro jo, a vegades em diuen, mira, tengo un fet de malèixia, mira, que li diuen a mi. En què estem treballant en això? Molt bé. Votació? De l'altre? Sí. Vot a favor? Bueno, en el segon. Segon punt del dia. Proposta d'aprovació, periodicitat, celebració, sessions ordinàries del pleno. Té la paraula el senyor Vidal. Gràcies. Bueno, ple, com podem veure, és un lloc que estigui tan retret. El ple municipal és el lloc on la política ha de connectar directament amb la gent i pensem que el ple municipal, a part de totes les funcions legals que té, en té una per a nosaltres molt valuosa, que és presentar-se davant de tots vostès, de tot el poble. La llei marca que un poble com este és suficient legalment parlant, no políticament per a nosaltres, que el ple siga cada 3 mesos i així ha sigut en les últimes legislatures, però des de l'equip de govern li proposem al ple municipal que n'hi hagi un ple ordinari tots els mesos, l'últim dijous de cada mes a les 8 de la vesprada. Alguna intervenció abans de votar? Llavors té la paraula. Votarem a favor des de Compromís perquè portem molts anys criticant que els plens foren cada 3 mesos perquè obstaculitzava la llavor d'oposició i la participació de la població en la política. També obligava a realitzar molts plens extraordinaris per a tractar temes que estan millor en un ordinari. Sempre hem dit que haurien de ser mensuals, així que compartim aquesta decisió amb l'equip de govern i li donarem suport. Vot a favor? Alguna intervenció? Tercer punt. Creació i composició de les comissions informatives permanents. Horari a observar. Té la paraula el senyor Vidal. Una comissió informativa, on sols estan els regidors, són òrgans on la finalitat o la funció principal és la d'estudi, informar o consultar tots els temes que després van a passar al ple. Aquest nou equip de govern hem concebit, l'Ajuntament hem concebit l'estructura en 4 grans àrees de gestió, de les quals n'hi ha dins d'elles una sèrie de regidories. Per tant, proposem al ple la creació de 4 comissions informatives, la primera, promoció econòmica i ocupació, on es debatrà, s'exposaran per part dels regidors competents en cada una de les regidories, la d'Hisenda, promoció econòmica, ocupació, comerç i personal. La segona comissió que volem crear, que proposem al ple, és Territori i Agricultura, i allà tractarem temes d'agricultura, mitjà ambient, serveis municipals, seguretat ciutadana, cementeri i urbanisme. La tercera àrea
que porta també el mateix nom que la comissió informativa que volíem crear, Polítiques Socials i Transparència. Així tractarem temes de participació ciutadana, igualtat, ajudes i beques, cooperació i solidaritat, serveis socials, sanitat, web municipal, govern obert i transparència. I per últim, la quarta i última comissió informativa que proposem al ple crear són Polítiques per a les persones, on treballarem temes de joventut, esports, educació, promoció del valencià, cultura, festes i biblioteca, publicacions i arxiu. Al igual que els plens, també agafem el dijous com dia per a la reunió d'aquestes comissions, primer de mes. Sí, primer de mes. Alguna intervenció abans de votar? Sí. Sí, sí, sí. En principi podríem dir que tal vegada està en la realització de les gràcies per l'assistència, perquè hi ha altres vegades que han estat en els plenaris i que també un nou públic, que no n'hi ha la gent, és un plaer, lògicament, que este, la gent que esteu així, que esteu així. Em sembla bé, és per a corroborar, que em sembla bé aquesta organització que heu fet, que no sabem, de moment estem en el plano teòric, d'aquesta organització se'n visca precisament per a treure endavant tots els problemes i les necessitats que tenen. Per tant, començar recolzant un poc que aquesta diferència política en la preocupació per poder donar i ser valent com ja seria la bona per a la nostra vida. Moltes gràcies. Que encara que en la documentació estava el públic, els representants de cada grup municipal que hi haurà en les comissions depenen del total de regidors que han tret, així que en les comissions l'alcaldessa com a presidenta nata, 3 regidors del PSOE, més, després 2 del Partit Popular, 1 d'Esquerra Unida, 1 de Compromís i 1 de Ciutadans formaran part de cada una de les comissions. Passem a votar. Vots a favor? Abstenció? Aprova, no vots a favor. No, 8 vots a favor i 2 vots a favor. El quart punt és la proposta d'aprovació d'imposts per assistència a òrgans col·legiats. Té la paraula el senyor Vidal. Este nou equip de govern vol d'una manera posar de deberes en valor l'esforç que cada un dels regidors que avui ens trobem així fan diàriament, setmanalment i en tota la seva vida política, acudint a cada un dels plens, acudint a cada una de les comissions. Per això proposem que cada regidor recibisca unes retribucions, com sempre s'han fet, i actuals a aquest 2015 ja. Per assistència a plens fem una diferència entre portaveus i el reste de regidors. Antigament la diferència era exclusivament per al president i la resta de regidors recibia el mateix i ens agradaria que el ple aprovara la retribució de 40 euros per cada portaveu que assistisca a la sessió de ple i 25 euros per al resto de regidors. Després, per a les comissions informatives, també fins ara existia la diferència entre el president i la resta de regidors i mantinguem, perquè és cert que n'hi ha cert treball per part del portaveu del
del president, que no del regidor, i demanem 20 euros per l'assistència de cada regidor president i 15 euros per cada regidor que assistís a la comissió informativa. I per últim, deixar igual com els últims 15 anys la retribució per Junta de Govern Local, 30 euros per l'assistència a aquestes reunions. Té la paraula, senyor Monti. Gràcies. Bueno, per separar, diguem, perquè tinc una visió diferent de la proposta que se fa, per assistència a plenos, a comissions informatives o a la Junta de Govern. En els plens, bueno, ja que he dit que realment aquestes indemnitzacions que se pagaven fins ara estaven establertes des de l'any 2000. Hem retocat des de l'any 2000 i jo crec que és evident que era una qüestió que calia fer. A més, és un gest valent que se faci. Quan, clar, aquelles retribucions per assistències a ple, fins ara se pagava 15,03 euros, no sé, crec que per cada original eren pessetes. Clar, va ser que era 15 euros, per això sempre es va, estem parlant de 15 euros per l'assistència a ple, evidentment, això jo he tractat de sondejar i de veure què s'està pagant en els diferents pobles al voltant i això és una misèria en comparació amb el que se paga per ahir, però quan compares el que se paga en altres llocs, jo al principi vaig obtindre uns preus 70, 90, 75, 63, per tant que evidentment tenen poblacions que eren lleugerament més grans i en vista que ningú s'aproximava als 15 euros buscava i vaig buscar reduïdes, que estan al voltant de la meitat de la població que el nostre poble, i 30 euros era el mínim que s'ha pagat. Bueno, en aquesta proposta de 40 i 25, més o menys, si fem una mitja del que costaria davant del plenari, està per baix d'aquests 30 euros que paga qualsevol poble. I a mi em pareix una proposta acceptable. És de veres que va suposar un sobrecost que s'ha pagat abans, però no sé si crec que és necessari, no, però és acceptable. La comissió de govern no se toca, en aquest sentit, doncs, que es mantingui. En les comissions informatives, doncs, hi ha una diferència també, en la proposta anteriorment del 18, ara som 20, i especialment en el cas de regidors, eren 6 i ara passen a ser 15. 6, doncs clar, que era un poquet, que és tot vergonya, quan tu digues, en alguns casos, que s'havien, però bé. Què passa? El problema té actualment de passar de 6 a 15. A mi em pareix que, en aquest cas, desgraciadament dic que el canvi d'estratègiament de les comissions informatives fa que jo crec que la diferència del cost sigui un poquet massa elevada. La diferència entre el que abans costava la convocatòria de les comissions informatives. No només per aquest canvi de 6 a 15, especialment perquè abans eren 50 convocatòries aproximadament a la legislatura i això eren dues comissions que havien de convocatòria, però aquesta vegada seran 4 comissions. O sigui, la quantitat només s'incrementa perquè a més els membres de les comissions han de ser més, que això no és molt significatiu, sinó que l'increment que s'ha realitzat, especialment en dos casos, la resta de regidors, sumat al fet que va haver el doble de comissions, fa que la diferència sigui prou més elevada del que a mi apareix raonable. Assumint que és un poc immoral mantenir el que hi havia. En aquest aspecte, diguem que per un costat veig que el plantejament de la reforma és necessària, en la majoria de qüestions, plenos, comissions, comissions de govern, estic d'acord, ho veig bé. En el cas de les comissions informatives crec que és un poc massa el que se demana en la realitat. Aparar-se un poc en aquesta situació i tal, perquè també no estic en aquesta situació. Gràcies. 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 Nosaltres votarem a favor. Nosaltres votarem a favor perquè veiem bé aquestes atribucions.
i els que estan treballant i tenen que vindre, cal que se'ls compensi les pèrdues. També és una forma d'ajudar els grups polítics a poder tirar endavant la seva tasca com a partit, polítics, etc. Per a ser el més transparent possible, explica. Les retribucions que li corresponen al regidor de Compromís aniran destinades en un 30% com marquen els meus estatuts i com fan tots els meus companys que tenen càrrecs al partit. Tenim un projecte de país que tirarà endavant. I un 70% anirà al col·lectiu local de la Puna, perquè tenim un projecte per al nostre poble que tirarà endavant. El col·lectiu es farà càrrec de les despeses imprescindibles que el meu càrrec ocasiona. Senyora Rosa. Nosaltres anem a votar en contra, pensem que és un tema que hauria de ser tractat per una comissió. La situació que a mi entenem també fa la filla, la part que és dels comentaris, però entenem que molta pequeña respecte a la legislatura i els centres digitalitzats. Així com un important dubte més que diria que és una partida pressupostària per fer un tesor, en el moment de portaveus, processar, de comissió i... Pues, agarrarle la palabra al señor secretario y tener una consignación presupuestaria para esta partida. ¿Va a ser un problema económico en este poder pagar 15 euros a regidores? No, de todas formas, en todo caso, siempre hay una política. Después, señor Casi, si agarraré el año 2000, que va a ser la última vez que se va a regular, 6 euros. I cada any haurem aplicat l'IPC passant pel boom immobiliari i tot això, en què creu que s'haurà quedat avui en dia i se perd? Igual seria molt més de 15 euros. Sí, haurem anat actualitzant en aquests 15 anys. Que ha sigut una proposta seriosa i arriscar políticament, si vol, passar de 6 euros a 15. Però creiem que tots vostès es mereixen com a mínim suportar la despesa en el cas de treball. En l'esforç que fan. Després, en quant al doble de comissions, em pareix raro que vostè no veja això com a algo positiu. El que intenta este equip de govern és més transparència, més participació, i per això passa pues, per crear aquestes dues noves comissions que creiem que van a ser positives per al desenvolupament. De criticar el total perquè n'hi ha més comissions, no ho veig molt propi de vostè. I, per últim, sap el que suposa el total d'aquesta partida, senyor Perla Rosa? El 0,37% del pressupost actual, el 0,37% d'increment, creguem que ha res de gràcia. En la pràctica, primer. Sí, bueno, jo no fique en qüestió el fet de que sigui positiu que hi hagi més comissions. El que estic dient és que, com a conseqüència, hi hagi més comissions, perquè fet, de facte, ja els dos estarem més enmig, perquè efectivament, segurament, si s'haguera, si el Partit Popular ha tingut la dignitat de mantindre aquesta revolució com tocava, ara no tindrem aquesta situació, evidentment. El més que dic és que pas el canvi de la situació que hi ha aquella, ara, si ho poso ara, és un increment que fa... podria ser més discret en aquest sentit. Jo veig que hi ha un gran increment d'una part del pleno que que és acceptable, en aquest cas, bé, els efectes que té això, veig que n'hi ha molt més. I si serà com a no sé quant, que vostè diu en el pressupost, jo li fico un número, si vol. Abans, a l'any, la convocatòria de les comissions informatives venien a ser uns 1.350 euros, ara suposaran uns 5.600 euros. La diferència són 4.200 euros a l'any. Bé, és una part important. No dic que anem a poder evitar-ho, perquè és necessari abordar-ho. És necessari abordar-ho. Jo ho reconec, és necessari abordar-ho. Digues, el que dic és que donar les circumstàncies que es produeixen les comissions informatives, a un increment més no moderat, que també suposaria un increment, però seria més acceptable. És l'únic que ens fa parar d'acceptar totalment la proposta. Per això no sé què en contra, però seria que és vàlid fer-la, però aquesta element, aquesta part negativa, que no ens fa donar igual favorable. Sí, la Rosa. Que s'han dit les comissions, que s'han dit els plenaris, però
Votación. ¿Vas a favor? ¿Abstención? ¿En contra? Pues aprobado. Sí, voto a favor. Una abstención y dos en contra. ¿Vos te doy la palabra? Ya tengo la quinto punt. Proposta d'aprovació, designació de representants, òrgans col·legiats. Té la paraula el senyor Vidal. Fora de lo que és el poble, de lo que és l'Ajuntament, hi ha diversos òrgans on l'Ajuntament té que tindre representació. Alguns dels nostres regidors tenen que representar el nostre Ajuntament, el nostre poble, en aquests llocs. Primer, la Mancomunitat de la Ribera Alta, on proposem al ple que s'aprove que siga la titular la que acudisca a aquestes reunions, Neus Garrigues, i com a suplent Vicent Furió. Consorci Provincial de Bombers, titular Juan Luis, suplent Vicent Furió. Per al Consell Escolar Municipal, titular Sonia Beiber, suplent Neus Garrigues. Consorci del Pla Zonal de Residus Zones 10, 11, 12, titular Neus Garrigues, suplent Vicent Dacid. La Junta Local de Seguretat, titular Neus Garrigues, suplent Ximo Vidal. Federació Valenciana de Municipis i Províncies, titular Marifé Martínez, suplent Daniel Carbonell. La Comunitat d'Usuaris d'Abocaments de l'Edat de Mancomunitat d'Usuaris d'Abocaments Ribera Alta 1, Neus Garrigues com a titular, Vicent Furió com a suplent. I a Marlaco, titular Vicent Furió i suplent Sonia Leiber. Intervencions. Intervencions i després ho voten separadament. Valorem positivament que s'hagi aportat amb la resta de grups polítics per a representar l'Ajuntament als òrgans col·legiats. En el meu cas, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, tot i que tant el representant d'Esquerra Unida com a mi ens han posat suplents.
amb la voluntat que des del primer dia siguem els que participem. Des de Compromís confiem en aquesta voluntat i votarem que sí a totes les designacions, menys al Consorci Provincial de Mujeres, per al qual se proposa el representant de Ciudadanos. A aquesta proposta de designació votarem no, perquè a Compromís per la Pobla Llarga no estem d'esquenes al que passa amb la resta del País Valencià. Mentre Ciudadanos expulsa regidors per votar junts als regidors de Compromís a la investidura dels seus ajuntaments i es dediquen a anomenar radicals i degradar la imatge dels nostres companys d'altres poblacions i diputats elegits democràticament, alguns d'ells membres del Consell de la Generalitat, mentre això segueix així, els aldeanos, Compromís per la Pobla Llarga, no votarem a favor de que Ciudadanos representi el nostre ajuntament a cap lloc. Gràcies. No representa vostè Esquerra Unida, representa el poble i per això hem comptat amb vostè i que estigui de suplent no ho hem dit abans. Hem pensat que és una persona vàlida i per això l'hem ficat de suplent i que no representa Esquerra Unida, que representa el poble. Sí. Jo he entès això, que vostè com a representant d'Esquerra Unida, jo li dic que han comptat amb vostè, per supost, per això l'hem ficat de suplent. Si no pensàvem que fos una persona vàlida, no haurem comptat amb vostè. I que estigui de suplent no vol dir que no vagi. Ja anem a votar, doncs, cada una de les coses.
La proposta era que se votara... Què dius de segon? No, no, ella ha comentat que la proposta d'esta i és la que se porta al ple. Jo he entès que la seva proposta era que se votara per separat. Ara anem a votar d'una nana als 12 euros. Mancomunitat de la Ribera Alta. Vaig a favor? Abstenció? Vaig a favor? No m'abstenció. Consorci Provincial de Bombers? Vaig a favor? Abstenció? S'aprova? Bé. En contra? Perdona. S'aprova per saps, vaig a favor de l'abstenció. Consell Escolar Municipal, vaig a favor. Abstenció. S'aprova per 8-2. Consorci de Pla Zona Residus Zones 10, 11 i 12, vaig a favor. Abstenció. En contra. S'aprova per 7-2. Junta Local de Seguretat, vaig a favor. Abstencions, per 8-2. Federació Valenciana de Municipis i Províncies, vaig a favor. Abstencions, per 8-2. Comunitat d'Usuaris d'Abocaments de l'Edat de Mancomunitat d'Usuaris d'Abocaments Ribera Alta 1, vaig a favor. Abstencions, 8-2. Vots a favor de la Merlaco? Atenció. Atenció. Punt número 6. Proposta d'aprovació, nomenament de tresorer municipal. Té la paraula el senyor secretari. Bé, en totes les poblacions, els ajuntaments tenen per a la seva gestió, a part d'altres persones, un interventor o secretari interventor i un tesorer que antes es denominava depositari. El tesorer és la persona que gestiona els ingressos de l'Ajuntament, és a dir, la seva recaptació, cobrança, procediments executius, etc. El tesorer pot ser un funcionari de carrera a partir de 20.000 habitants i un regidor o regidora en un cas. En aquest cas concret, el que proposo a l'alcaldessa és designar el don Joaquim Vicent Vidal Martínez com a titular de la tresoreria i com a suplent a l'Ingel Emilio Durán. Des de l'anterior legislatura a l'actual ha hagut un canvi legal. Un canvi legal que consistís en que abans es demanava una fiança. I si aquesta fiança no es satisfeia o no es constituïa, la responsabilitat del treball, de l'activitat del tresorer, era assumida per els regidors i regidores que votaven a favor. Què és el que ha canviat ara? Ara ha canviat el següent, que no s'exigís fiança. Entonces,
seran els responsables que voten a favor els que assumisquen aquesta responsabilitat o constituir una fiança. El dir que no siga obligatori la fiança no vol dir que per part de l'Ajuntament es pugui constituir un contracte de responsabilitat civil per a l'actuació tant del titular com del suplent. Intervenció? Ja no sé, no intervenció? Nosaltres hem obert un contracte, creiem que el no... Sí? No, no, no. Creiem que quan no tindre la majoria absoluta i que la major transparència se li sigui convenient, però vostès ho veu que ja s'ha donat el grup polític. Vaig en contra. Si vaig a favor de les tensions i dels vaig en contra. Sèptim punt. Proposta d'aprovació, retribucions a Vicenç Furió Durant per dedicació parcial. Té la paraula? Està oblidat. Del senyor regidor. En aquest cas concret, tant les retribucions que es proposo aprovar tant per al regidor com per a l'alcaldessa tenen un interès general. Per tant, no estan obligats a abstindre's. I per tant, poden votar inclús ells a favor de la proposta del seu sol. Però legalment et puc ausentar? Sí, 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 vostè. Té el permís per ausentar-se i ja veig la seva ètica. Té la paraula el senyor Vidal. Bueno, parlar avui en dia de retribucions a polítics, a un polític, per la seva dedicació és molt, molt difícil, no? Per molts, molts motius. Tenim clar que hagin de ser tot el transparents, el més transparents possible i explicar a tots vostès què és el que anem a presentar al ple per a la seva aprovació. En primer lloc, ens agradaria fer-nos aquesta pregunta de si cal tenir un polític dedicat al nostre ajuntament o no. Molts temes del dia a dia del nostre ajuntament necessiten una decisió política per poder ser solucionats ràpidament i que no queden als calaixos setmanes i setmanes, mesos i fins i tot anys. La figura d'un polític pot estar més o menys acceptada per tots vostès, criticada, però entenem que és realment necessària. Poder estar així a l'Ajuntament en un horari d'atenció als veïns, per exemple, de 9 del matí a 2, suposa a aquesta persona deixar de dedicar-se a la seva professió, als seus estudis o fins i tot al seu treball.
suposant-li una pèrdua en la seva nòmina, en la seva carrera o en el seu negoci. I ara la pregunta també que volem fer-nos en veu alta és i què deu de cobrar un regidor. Com hem assenyalat, com a mínim, la pèrdua que li suposa estar a l'Ajuntament. I en el cas de no tenir nòmina, agafar el salari mínim interprofessional com a referència. El nostre regidor, Vicent Oriol, és llicenciat en dret, advocat, llicenciat en Ciències Polítiques de l'Administració per a la Universitat de València. Coneix molt bé el nostre Ajuntament, així va fer les seues pràctiques mentre finalitzava els estudis. Ha sigut 4 anys la passada legislatura regidor d'aquest Ajuntament. I li hem demanat que dediqui 20 hores a atendre els veïns, a treballar per al nostre poble totes les setmanes. Ell no té cap nòmina en un altre lloc, per tant hem agarrat la referència del salari mínim interprofessional. I proposem al ple que li se compensen 600 euros mensuals, més la seguretat social pertinent, que si no he traspassat així, que correspondran 141,60 euros i que no li se retribuïsquen 14 pagues sinó 12 i que no rebrà cap compensació per acudir als plens o per acudir a les comissions informatives com si ho rebran els altres regidors. Aquesta és la proposta que li fem al ple, retribuir al nostre regidor Vicent Furió 600 euros més la seguretat social, que com bé he dit són 141,60 per 20 hores, per el 50% d'una jornada laboral de 40 hores dedicada al nostre poble. Moltes gràcies. Bueno, yo creo que este tema, este punto y el que ve a continuación prácticamente, la explicación será la mateixa per a este grup municipal de Ciudadanos. Crec que és un tema, ja sé que no és popular, i tampoc que sigui un tema de populisme. Nosaltres hem de ser responsables en el que representem així en l'Ajuntament. Per principi, jo crec, nosaltres, diguem, que tota aquella persona que fa un treball, doncs té que cobrar el que cobrar el normal. A més, les persones que estem així, que ens convidem tots, doncs, el primer lloc de menys, jo crec que tots necessitem per a viure, necessitem un jornal per a viure. Per tant, sí que el deber és que nosaltres ens fem aquest exercici de responsabilitat que creiem que tenim que votar a favor d'aquesta proposta i que tenim a favor de la situació. Ara bé, també volem fer responsabilitat, no saber si els dos comentaris que tenim a favor del moment de fer-los. Nosaltres estarem pendents que aquestes persones que van a cobrar aquest jornal i que el poble va a favor d'aquest jornal, doncs que lògicament se'l guanyen. Quan no només l'atenció, no només en la quantitat d'hores, que també és important, sinó també en quant a resultats. Nosaltres avui en dia ja sabeu que més que les hores, més que venim del món de l'empresa, el que ens interessa no són els resultats. I no replantejarem si arriba el moment, i lògicament aquest tema, si no hem plantejat segur, s'ha de plantejar. Però, de moment, han de votar avui, han de votar a favor d'aquesta proposta i de la seva. Sí que de veres, ens crida l'atenció, precisament ens agradaria que l'Ajuntament, aquest aire de canvi que tots estem veient, doncs que precisament, i la línia també és el que ja hem comentat abans, que més que, per a mi, el senyor Daniel, que més que un poc el tema de la doctrina política, una cosa precisament mirarem de veritat, doncs hi ha un poquet d'objectius, i nosaltres volem que el poble. I ens crida l'atenció, que ens menciona, que ja no n'hi ha una afinitat sí personal, però no política, no sinó la cosa interessant del Partit Socialista, que normalment avui votarà a favor d'aquestes propostes, no sé si fa massa temps per votar en contra de que nosaltres regidors que hem d'aplicar. És un poquet a perdre el sentit. Però no volem mudar la instrumentalitat i el funcionament del nostre Ajuntament per a un benefici polític. I per últim sí que és de veres que nosaltres que hem preparat un poquet el ple amb el nostre grup, amb els companys, preguntàvem un poc, al voltant no tenim l'experiència que tenen altres que esteu així,
el deber es que tal vez las personas de la banda que están así, lo que tras seguirán, pues que la dice, estas personas están financiando el sueldo sin causa de un euro que no es euro, y será móvil, si será pago. Para nosotros desde la responsabilidad que tiene que tener que la ayuda, también del pueblo de Misiones, que vive en la ciudad. Señor Garcín.
sobre aquest tema. Vaig a argumentar el punt 6, el punt 7 i el punt 8 conjuntament. Votarem a favor de les retribucions tant de Vicent Fulló com de Neus Garrigues, perquè des de Compromís pensem que tota persona que realitza una dedicació ha de ser retribuïda. Una retribució que compensi el que deixa de guanyar per a poder realitzar-la. Si no fos així, sols la gent que té diners podria dedicar-se a la política, ja que la resta necessitem per arribar a fer més. Aquesta posició coherent sempre l'hem mantingut. La legislatura passada no criticàrem a cap lloc el salari del regidor del PP i ara donarem suport a aquestes retribucions. I no és un suport que donarem ara i d'ací uns mesos el retirarem, com ha passat en aquests ajuntaments en legislatures anteriors. És un sí que mantindrem per als pròxims 4 anys. Senyora Rosa, tenim una paraula. Molt gràcies. És que l'estructura del govern s'hauria de fer una sigla i no hi ha de fer una sigla. Senyor Sánchez, per al·lusions, que nosaltres votarem en contra del salari del senyor Ferran Rosa, no per el salari, sinó per la partida pressupostària de la que llevarem. El salari del senyor Ferran Rosa la llevarem del conserge de l'escola. Doncs com estàvem d'acord, se llevava perquè pensàvem que el conserge era necessari. Sí, sí, no. Però perquè estàvem en contra del salari del senyor Ferran Rosa. No, ja, però sempre trobem els matisos. Normalment els partits polítics tradicionals sempre troben els matisos per a votar en contra. No, perquè era necessari que el senyor La Rosa cobrara, però també era necessari conserge de l'escola. Se li estic explicant el motiu de votar en contra. No sabem en contra del salari del senyor La Rosa, en contra de la partida de la que s'ha votat. És que el matís és diferent. Però era explicar un altre cosa que aquell moment. Vostè la paraula? Vota a favor? Abstencions? Vaig en contra? Podeu dir que avisem? A mi m'agradaria fer com Vicent, també retirar-me en aquest punt perquè també podrem parlar el que vulguin els regidors de mi, però en imperatiu, com sóc la presidenta, no me puc retirar, així que m'he de quedar aquí. Però no votaré. Ara li donaré la paraula a la senyora. El cas de la nostra alcaldessa, de Neus Garrigues, és diferent del de Vicent perquè ella té per un costat una professió liberal, és advocada, treballa de forma liberal i aquest treball li porta a facturar cada any diverses quantitats depenent dels casos que la gent la quidra o li toca per a que es porti. No? I per una altra cosa treballa també a l'empresa privada i ahir sí que va tindre una clara reducció en la seva nòmina que percebís per aquest treball en aquesta empresa. Ella és advocada des de fa 15 anys i això l'ha portat a que cada vegada estigui més,
més valorat i cada vegada porta més casos. N'hi ha un any que pot arribar a facturar 10.000 euros per este concepte i n'hi ha 3 anys que pot facturar molt menys, igual 1.000. Entonces, el que comentàvem, que com a mínim el que li se té que retribuir a una persona és el que dice d'ingressar, en el cas d'ella és un poc més complicat, però hem fet, en base a la seva declaració de la renta, hem fet números. I calculem que entre el que va deixar de facturar com a professional liberal de l'advocacia, perquè ella renuncia a exercir com a advocat liberal durant aquests 4 anys, més la reducció en la nòmina que va tindre de l'empresa privada on treballa, calculem que això li va suposar uns 800 euros al mes. I això és el que proposem al ple i s'aprova, 800 euros al mes. En 12 pagues, no en 14, i que tampoc recibisca cobre per assistir avui al ple o per assistir a les comissions informatives o a la Junta de Govern local en el moment que la creï. Intervencions, senyor Sánchez. Desde nuestro
superar el 100% de la dedicació, no la podem, no podem compartir com una institució pública que estigui fomentant i ser una institució per dalt, que és la suposa les 40 hores per dalt, les xifres en concret de la dedicació, o sigui que superant-hi ser el 100% de dedicació. Quan hem arribat a la situació de veure que per un costat els paràmetres de retributius que vosaltres manejàvem no estaven dins de la proporció que vosaltres manejàvem. I estàvem intentant arribar a aquest consens d'això. Però després ens trobàvem que això tenia una altra qüestió, un altre problema que era aquest de la dedicació i que això no hem sigut capaços de formular una proposta perquè és que no reconec que no he trobat solució si tenim una situació personal que impedís, diguem, fer un plantejament diferent. Fer un plantejament diferent. Bueno, en aquesta situació, nosaltres, vist aquest plantejament, que va ser, no encaixa ni en un paràmetre, i a més, tot s'ha de dificultar, doncs, per una qüestió de principis, de conviccions, d'ètica, perquè nosaltres hem de ser en el màmbit públic, doncs no podem votar a favor, tenim en contra de les propostes. No sé si al millor haurem pogut fer alguna proposta imaginativa que tindria que haver sigut acceptat a nivell personal, perquè ahí està el problema, no? De fer una distribució major d'aquesta dedicació a l'Ajuntament. Tal vegada per ahir haver pogut tindre alguna solució. No ho sé perquè no m'ha arribat a això. Tinc la sensació que en part no m'ha arribat a aquest punt perquè possiblement ja tenien vostès un moment determinat de recolzament, de solucions, d'altres forces polítiques que algunes d'aquestes consideracions, algunes d'aquestes avaluacions que nosaltres fèiem i això, doncs, no sé que igual si no tenien la possibilitat d'arribar a la cosa, nosaltres tampoc hem de la necessitat de seguir tot de seguida intentant-ho. No obstant, en aquest aspecte ni una recriminació, perquè reconec l'esforç que hem fet. Senzillament crec que quan arriba el moment en què... hem uns plantejaments diferents, en què no som capaços, en clar, que diguem en aquest moment, quan hi ha aquestes discrepàncies, nosaltres mantindrem la nostra posició amb aquestes discrepàncies i passar. Sí, jo en el tema de Vicendes ja s'ha parlat un poc d'això, no dic esforç que hem fet perquè efectivament durant aquests 15 dies que estem ací doncs hem intentat tindre contacte permanent amb tots els grups, salvo el PP, ho reconec. No sabíem estar aquí a la base del portaveu, bueno, estaven les coses un poc en l'aire i nosaltres teníem que treballar, no podíem estar esperant a veure qui decidia o què decidia. I el tema d'aquest esforç que hem fet, en l'esforç que hem fet d'arribar a un entendiment en Esquerra Unida, en el grup municipal d'Esquerra Unida, crec que ha sigut seriós i ha sigut buscant i ser consens. Ha sigut molt complicat perquè vostès tenien clarament la postura presa i era molt complicat perquè moure aquesta postura era molt complicat, perquè hem fet alguns plantejaments. Jo el que li recrimine és que tots aquests plantejaments, quan el PP va decidir posar el sou al senyor regidor, jo no els vaig veure. Ells diuen que aquesta postura que ho van passar per una comissió. A mi en una comissió no se me va explicar que ho vam demanar per activa i per passiva, què anava a fer. Després de 3 anys de regidor, què anava a fer més? Què anava a contribuir o què anava a aportar? Quin era el seu sou? Vull dir, què anava a perdre per exercir a partir d'aquest moment
la faena retributiva, perquè si ell tenia una altra faena, quin percentatge de faena anava a deixar de la seva? Jo no sé si a vostè això li ho van dir, això li ho van dir. El PP no li va dir res, vostè el va tindre en aquesta votació. Vostè el va tindre, vosaltres van votar en contra. I va ser per tot el que vostè ara està dient. Nosaltres no vam tindre cap informació suficient com per a poder decidir votar que sí. I en canvi vostè es va estendre. I l'esforç que ha fet aquest grup municipal en intentar arribar a un consens en aquest tema, crec que no ho va fer, no ho va fer el PP vostè. I vostè en aquest cas es va estendre. Les raons, vostè les sap i les va exposar en aquest moment, i les raons de votar en contra sobre haver-li dit any per any el que facturava en la declaració de la renda. Jo aquest dato crec que era buscant aquest consens i buscant aquest sí, que no ho hem aconseguit, doncs mos lamentem molt i bueno, i crec que l'esforç per la nostra part ha sigut, però doncs, la vostra postura o la seva postura, la d'Esquerra Unida, en el tema de Neus, ha sigut doncs, molt clara des d'un principi. Jo vull intervindre, no pensava intervindre, perquè estic a intervindre. A mi me pareix molt estrany que un partit d'Esquerra es faci això, la veritat, perquè jo l'únic que estic intentant fer és conservar el meu lloc de feina. Jo d'ací 4 anys, si estic en política, que no ho sé, vull que estigui perquè tinc ganes, perquè tinc il·lusió, no perquè estic obligat per tindre un salari. Per tant, jo tinc que procurar durant aquests 4 anys mantenir la meva feina. Ja estic renunciant a la meva professió d'advocada, que també, i d'ací 4 anys, doncs potser en 4 anys se perden moltes coses de molts clients, però jo per ahir vaig a perdre molt. Simplement estic, per lo menos, mantinguent el que és la meva feina de bromera, perquè vostè sap, jo per lo menos la meva feina la faig jo, i únicament jo. Per tant, si me reduís molt més la jornada, contractarà-me una altra persona, i d'ací 4 anys me dirà, pues si volen m'agarraran i si no me tiraran. Jo vull estar així, no perquè d'ací 4 anys tinguin que estar cobrant de l'Ajuntament. Vull que estarà així per il·lusió, i si d'ací 4 anys no tinc ganes d'estar perquè en unes altres circumstàncies no estaré i me n'aniré a la meva feina. De totes maneres, li convide a vostè ara que està de vacances, no com diga, una setmana amb mi i comprova el que jo faig. I comprova si jo me vaig a guanyar i sóc 800 euros al mes i comprova tot el que jo vaig a fer la setmana que vostè vulga. Y así me toca.
entenc que hi existiria la possibilitat que ells no s'ho recriminaren, perquè el que farem va ser abstindre's, no votar en contra, abstindre's. Per què ens abstindrem? Perquè una part, veient raonable, que normal, que no és una reivindicació, rara, cert, els nostres paràmetres, diguem, del que significa la retribució, estaven dins del que nosaltres enteníem, ara, políticament creiem que no era acceptable allò, perquè, efectivament, com ve a dir la senyora Maia Garrigues, doncs, estaven llevant de salaris, estaven justificant que no podien cobrir el tema de la conserva de l'escola, i les primeres decisions que feien al final de la legislatura era que això no era acceptable. Per prioritats, no era acceptable. Això no volíem votar en contra perquè teníem que era raonable, però tampoc volíem votar a favor d'allò. I això, per tant, crec que no va fer res. I en quant a lo de la justificació o la efectivitat, la dedicació, si les 200 hores, si les 200 euros per tot, justifiquen el treball que se fa, no fiquen dubte, no fiquen dubte ni un minut que vostè dedica a aquest ajuntament ni de l'efectivitat del treball. Això se veurà al final de la legislatura. I a partir d'allò no tinc un dubte. Però nosaltres no paguem, no busquem una retribució en funció de el que creguem que una persona és la més extraordinària o no. Ho dic al principi. El nostre criteri és simplement que no perd la retribució. No perd la retribució, simplement és això. I això no són difícils, no són difícils. El nostre criteri no són difícils, en aquest cas. Ja he dit que a mi veia poques solucions i per això al final no hi ha opció, perquè quan m'he passat en una situació que no soc capaç de poder plantejar alguna cosa que està tancat dins de pagades que tots acceptarem. I l'únic que ara a l'última hora he pensat de dir, bueno, no sé si això haurà sigut una solució, no ho sé, és dir, així el que hi ha de la família, a lo millor simplement incorporar a més gent a la dedicació, a lo millor haurà sigut una opció, no sé si vostès això volen. Jo crec que no, no estaríem igual, estaríem pagant la mateixa manera, però simplement que dic que per part de l'escola la disposició està allà, sempre quan és la disposició era impossible, però no som capaços, no enteníem, no podem compartir la persona. Sincerament, després de no sé quantes reunions, està clar que no anava mai a veure l'home. Home, jo estic parant, que si em faig el que vostè plantejarem, en un moment hem vist una opció que encaixar. És divendres. En un moment hem vist una opció que encaixar, però no perquè nosaltres hem demanat sense intenció d'arribar a un acord, que no sé si és el que ha tractat de dir, però això no dic, perquè no, això no anem a una posició de l'únic que ha demanat és un dels principis de negar-se. Passem a la votació. Vaig a favor? Abstencions? En contra? Passem al punt número 9. Proposta d'aprovació inicial, modificació de crèdits amb càrrec a altres partides. Té la paraula el secretari. I en aquest pressupost no hi ha ninguna partida per a retribuir a ni dedicació exclusiva ni dedicació parcial de ningú membre de la corporació. D'ahir que, quan es va proposar en el seu dia el retribuir a un determinat membre,
es va tindre que fer una modificació de crèdit, és a dir, modificar el pressupost que s'havia aprovat. En aquest cas concret, el que s'ha fet és el que acabo de dir. La proposta que presenta l'equip de govern és per a finançar les retribucions tant del regidor com de l'alcaldessa, ha sigut modificar el pressupost, modificar els crèdits del pressupost. El total, fins al mes de desembre, salvo error o omissió, és de 10.382,40. Estem parlant de 12 pagues. I estos diners d'on? Estos diners es paguen d'una partida que n'hi ha en el pressupost del 2015 referent a l'amortització de capital del préstec a proveedors que l'Ajuntament va subscriure en el seu moment. Per tant, en la partida 011-913-00, passius financers, n'hi ha una dotació creditícia de 371.011,21. Aplicar aquesta modificació pressupostària, la partida es queda en 360.629,41. L'acord, en el cas de que s'adopte, es publicarà en el Boletí Oficial de la província, estarà exposat durant 15 dies per a que qualsevol persona pugui formular les al·legacions o reclamacions que estime pertinents. El tema este de tota la situació que s'han facilitat, el tema de que no hi ha ningú firmat. Això me sorprèn. Jo no recordo mai haver vist cap informe firmat, també està en la meva posició. No li hauria de sorprendre. Sí. Especial en el sentit de que està dotant-se a l'Ajuntament d'una organització administrativa com a conseqüència d'unes eleccions i d'una nova corporació. Que vostè diga que opera segons convenient, no dic jo preceptiu, passar-ho per la comissió especial de comptes, com que tenia en aquest cas una opció informativa, ho entenc que concretament de l'acord és presentatiu de cas. Pues passem a la votació. Vaig a favor? Abstenció? Vaig en contra? Ara anem a donar tancar ja el que és el ple. Però sí que ara tenim vostè la paraula, perquè ja acordarem que tots els plens, inclús els extraordinaris, podrien ser qualsevol pregunta o pre. En la que si algú del públic vol fer alguna pregunta. Costarà anar a el que es digui? Sí, clar. Jo volia recordar... No, no costarà anar a l'acte. Sempre.
en el próximo ordinario sí que entrará ya, entonces una parte va a decir que podía ir con el de público y tener, pero había tancar ya el ple. Perdona. ¿Ningú? ¿Cualquier pregunta? Pues ahora ya sí que se va a saltar así. Gracias por venir.